Hola mamis, com esteu? Com estan els peques? La idea surt bàsicament del que ens ha desencadenat la pandèmia, que és que vam trobar molta trucada telefònica amb molts dubtes i vam veure que molta visita es podia solucionar via telefònica. Vam veure que podíem ajudar molt a les mares a resolent dubtes i fent una prevenció i una educació sanitària. L'any passat vam començar aquí a fer un grup de criança presencial que va funcionar molt bé, però per la pandèmia del coronavirus vam tindre de parar aquesta activitat presencial. Llavors, hem pensat que un nou format seria online per poder ajudar aquestes famílies que tenen aquestes mancances que actualment no li podem donar solució. Tractem molts temes. Tractem temes de cures del nadó, alimentació en la primera infància, vacunes, prevenció d'accidents infantils, patologies més freqüents, quan hem d'anar a urgències... Temes que als pares els interessa molt. Ens vam animar per això, perquè vam veure que la necessitat hi era. Que les mares encara estaven més soles a casa, seguien tenint els mateixos dubtes, les mateixes preocupacions i bueno, és un servei que a mi com a mare em va anar molt bé i sempre he pensat que s'havia de donar aquest servei a tothom. Hola, som la Yolanda Muñoz i la Marta Casquete, infermeres pediàtriques de l'equip d'atenció pediàtrica territorial de Granollers i hem creat un grup de criança online. Cada divendres hi haurà un tema diferent. Sí, he sigut mare per primera vegada i quan ets mare per primera vegada tot és nou, no? Si a més s'afegeix un entorn de pandèmia com l'actual, que fa que hagis de tenir una mica de, pues això, de distanciament social, doncs hi ha moments que et sents una mica sol, no? Llavors, el fet que s'organitzin aquestes jornades, encara que sigui online, doncs això fa que tinguis accés a informació, a persones, no? I encara que sigui a través d'una pantalla, et sents com una mica més acompanyat, no? Jo no m'hagués imaginat ni l'embaràs, ni el postpart, ni tenir el primer fill en un entorn així, la veritat. Perquè, bueno, és una sensació una mica agradolça, perquè per un cantó estàs supercontent, no? Perquè tens l'arribada d'una criatura superdesitjat i tot plegat, però per l'altre cantó sents una mica de solitud perquè no pots compartir. Les mares expliquen dos maneres, no? Expliquen dues coses. Una, hi ha mares que sí que s'han sentit molt soles, sobretot mares primerenques, no? El primer cop, sobretot a nivell familiar i social, no? Perquè nosaltres aquí sí que li fem un acompanyament, però la família molts cops no ha pogut anar, fer-li aquest acompanyament que ells necessitaven. Un altre tipus de mares sí que comenten que les que tenen un altre fill ho han viscut molt més tranquil·lament al naixement del seu segon nadó. Jo he tingut la sensació i és la impotència de no poder acompanyar-les com normalment les acompanyem, no? Però és això, perquè normalment una mare que té un dubte o que té una inquietud amb el nadó venia aquí a l'ambulatori en seguida, no? I ara ja no només és que no poden venir perquè és no, has de trucar primer i has de demanar hora, sinó la por de portar-lo aquí i d'exposar-lo d'una manera o una altra al virus, no? Ens hem hagut de reinventar, hem hagut d'utilitzar més la e-consulta quan abans no l'havíem utilitzat, ara l'utilitzem moltíssim. Tot és antinatural, no? Vull dir, des de que vas tapat, no? Bueno, tot és antinatural, no pots gaudir plenament de la criatura ni de que la gent del teu entorn pues, pugui estar amb ella, no? La sessió va anar molt bé i tenien una miqueta de vergonya, no van voler participar massa, però sí que he parlat directament amb una de les mares que va estar present i li va agradar molt i el que passa és que li feia vergonya preguntar. Però bueno, a mica en mica anirem fent pinya, anirem fent tribu i segur que participaran molt més. Molt bé, molt positiu. Jo penso que els pares estan molt contents, penso que és una eina de suport que es facilita molt i que els agradarà molt. I esperem que els agradi molt. I et permet compartir. Precisament la primera sessió va ser pues, això del Covid, no? I pues, el que et dic, poder compartir una miqueta algun neguit que tens, no? De pues, això, que tot és nou i és necessari poder preguntar. Bueno, la pandèmia ha canviat molt la nostra feina, no? El dia a dia ens hem hagut d'adaptar a les noves situacions, a les noves circumstàncies. Aquí hem tingut que fer circuit net, circuit brut i adaptar una miqueta a el que és la consulta de pediatria en aquest moment, no?
El futur de la pandèmia el veig lluny, ara mateix el veig molt lluny. Veig que ens hem d'adaptar al que tenim ara perquè va per llarg. I si més no, per molt, si va per curt, les mesures que hem de fer servir aquí les haurem de fer servir durant molt de temps encara. Llavors penso que millor adaptar-se ja i no deixar d'acompanyar aquestes mares.